19 persones han mort a les Balears ofegades des de principi d'any i fins dia 31 de juliol. Una xifra que converteix les illes a la sisena comunitat amb més morts per aquest motiu durant el 2015. Pel que fa al conjunt d'Espanya, 235 persones han perdut la vida ofegades, la majoria d'elles durant el mes de juliol. Si parlem de sexes, dels homes ofegats, 186 han triplicat la xifra de dones, 49. El 71% són de nacionalitat espanyola, seguits d'altres ciutadans europeus. La comunitat que registra un major nombre d'ofegaments és Andalusia, amb 38 persones mortes.